Aquest matí el Departament de Territori i Sostenibilitat de la Generalitat de Catalunya ha publicat pel DOC i per tant ha sotmès a informació pública tant l'estudi informatiu com l'estudi d'impacte ambiental de l'anomenada variant de les preses, que afecta sobretot els terrenys del terme municipal de la Vall d'en Bas. Bueno, primer de tot dir que el fet de que avui s'hagi publicat demostra d'entrada que s'està complint el calendari que jo mateix ja havia explicat en declaracions prèvies des de l'Ajuntament de la Vall d'en Bas. Com es va dir, els estudis informatius s'havien de tenir enllestits a principis d'aquest any, així ho vaig dir en el comunicat institucional, i així ha estat. Un fet que des de la Vall d'en Bas, des de l'Ajuntament de la Vall d'en Bas, volem subratllar, perquè sempre hem mantingut un perfil de transferència, en la informació que ha arribat a la ciutadania, i des de que s'han tomat la gestió d'aquest projecte hem procurat ser sempre molt transparents i molt rigorosos i molt clars i no vendre fum. Un rigor que refermem i que vull insistir molt en aquest rigor malgrat les declaracions d'alguns actors que en els últims dies falten a la veritat. Mireu, els estudis de la variant que avui es presenten han acumulat retards a causa de la fallida que l'empresa que va guanyar el concurs que va posar a licitació a la conselleria, al departament, va fer fallida a mig projecte. Imagineu-vos, l'Enrenou. Un fet que evidentment ha generat molts problemes, ens ha generat preocupació per la qualitat del resultat final. És a partir de reunions que nosaltres mantenim amb la conselleria que coneixem que l'estudi informatiu s'enllestia al setembre d'aquest 2019 i un cop fet aquest document s'enllestia aquest novembre l'estudi d'impacte ambiental, és a dir, fa escassament poc més d'un mes. A més, és molt lògic, és a dir, l'estudi d'impacte ambiental no es pot donar per enllestit si no hi ha primer l'estudi informatiu. És molt obvi. Per tant, aquesta és la veritat i tota la veritat. És aquesta la realitat. Per tant, també vull ressaltar que aquest estudi de la variant s'ha enllestit molt abans que altres peces d'aquesta variant que ha d'empalmar des del viaducte fins a l'actual autovia de Castellfollit. Aquest estudi, insisteixo, s'ha enllestit molt abans del que està pendent de connexió, com per exemple la variant d'Olot amb la P26 que passa per l'Hostal del Sol, que està molt endarrerit, no s'ha començat. Per tant, la transparència en la gestió de la informació, que reitero i insisteixo, se suma a la voluntat de seguir treballant amb coherència amb les línies vermelles que ens hem marcat com a municipi, que sempre ens vam marcar i que també es van fer evidents a través d'alguna comissió de seguiment de la variant. La Vall d'en Bas, des de fa més d'un any, té una comissió de seguiment de la variant. I ja ens hem reunit diverses vegades. Precisament perquè soc conscients de les inquietuds que genera aquesta obra a tota la ciutadania, bueno, per exemple, es va fer evident aquest estudi de Son Vallbàs d'aquest estiu, quan es va fer entrevistes amb més de 700 habitants i que confirmen aquesta preocupació que tenim tots. I també cal recordar en aquesta línia que el síndic de Greuges, el mateix síndic de Greuges, a finals d'aquest any passat va decidir actuar d'ofici, preocupat de com podria resultar. Ens va demanar a tots els ajuntaments l'opinió, es va demanar un informe i nosaltres, suposo que els altres ajuntaments també, el vam fer extens i explicat. Per tant, en aquest sentit, reitero, i ho torno a dir perquè sempre ho he dit molt clar, penso, l'Ajuntament de la Vall d'en Bas sempre ha mantingut que la variant no és prioritat, que no volem més carreteres a la vall, però com que som conscients, com que ja us vam dir en el darrer comunicat institucional,
de la responsabilitat que tenim d'aquest difícil encaix entre el que és la infraestructura, el paisatge, el sòl agrícola i els habitants, intentem incidir al màxim perquè es perfili el millor possible aquesta infraestructura. En aquest sentit, sobretot busquem que no es provoqui un dany irreversible a la vall amb la voluntat de que hi hagi una cirurgia fina que fins i tot ha defensat el propi govern català. Els propis responsables del govern català sempre han parlat de cirurgia fina. Per aquest motiu, aquest projecte, en fi, s'actuarà com a al·legacions, presentarem al·legacions, tornarem a escoltar la comissió de seguiment de la variant. Sapigueu que ara d'aquí mitja hora tenim un altre cop la comissió de seguiment. És un òrgan municipal en el que hi han representats experts, membres del govern, membres de l'oposició, i que vam consensuar les línies vermelles que com a poble s'han defensat des de fa temps i que ens mantenim. I va ser, i així es va traslladar, que vam parlar de que fos una via d'un sol carril, si ho fos, que hi hagués un tram soterrat per la zona del barri Albert Tallat, que es respectés l'escola, que es creés en aquest soterrament un parc urbà integrat, no?, que afavorís la vida quotidiana dels habitants, i a més vam demanar que en l'estudi es fes referència a la proposta de traçat per la Mar Bonell. Tot això surt en l'estudi informatiu. I per tant, sí que us he de dir, precisament pels problemes que us he explicat que ha tingut el departament, ens sembla que d'entrada la proposta que ens presenta la Generalitat és molt millorable i que tenim clar que actua com a nou punt de partida, però precisament per això, a part de tota la feina que ja hem fet, nosaltres hem contractat una enginyeria de prestigi que ens ha d'ajudar a que aquesta infraestructura, quan es faci, diguéssim, sigui exemplar, que és això el que vam parlar sempre amb la conselleria, que si es fa sigui exemplar, que sigui un model a estar portat per qualsevol part del món. Per tant, en tot cas, en tot aquest procés que avui, aquest nou punt de partida que existeix, nosaltres seguirem actuant amb tota la coherència que creiem que hem d'actuar i que actuem, i amb fidelitat a les peticions que té la ciutadania i mantenint sempre el compromís de transparència i sense faltar a la veritat.